Entremig de vinyes i oliveres fam la fira vos de paneres. La nova guspireja pom l'estal fugent. És vostra del fill mami. Per banyeres tot més bo, per la nova tot millor. La nostra societat és gran casal i arpi casa Peiró. Manyeres, el poble que de l'Eres és el més bonic de tot Catalunya. Has de saber que el Banyeres és un bell indret que si vius prosperes. El meu pare i el meu avi nasqueren, la besàvia i el besavi fills ja n'eren. Ells van fundar la societat que nosaltres afalirem pues fervor. La societat nova té seccions que descartillen somnis i emocions i si vols xalaire per tots dits la que regula de tanca nous sentits. La societat nova fa 100 anys, penjors de variants i han portat. Tenim arrencat fa 200 anys com una fina onada, però la vida